Com ha anat la jornada, cosí? Bé, estos dies la terra necessita molta aigua per a traure endavant les collites. Sort que sí, a Veselga en tenim molta. Si no fora per ella, este poble ja hauria desaparegut. Clar, els nostres avantpassats vingueren a viure ací perquè trobaren gran quantitat d'aigua i es viu molt bé. Sí, però la gent està molt desmoralitzada i per eixa raó cada dia són més els que baixen a Estivella a viure. Tens raó, i crec que hem d'intentar evitar-ho. Sempre hem estat bé a Veselga, i crec que no hem d'abandonar el nostre poble. En temps anteriors hem sigut molt grans i més importants que els d'Estivella. Tinguérem la nostra almàssera, la tenda i el forn. A més, així tots ens coneixem, i allà, vulguis o no, són considerats una miqueta forasters. Tampoc és això, cosí. Qui més qui menys té algun familiar vivint allí. I a més, molts de nosaltres, encara que tenim ací l'església, anem a batejar-nos o a casar-nos a Estivella. Tens raó, però no entenc per què. Així també a Puig al Cabella i fins i tot posseïm un cementeri. Però per al rector és més còmode celebrar a Estivella. A més, l'església és més gran, si és que ací no tenim de res. No sigues tan pessimista, que mentre la gent conrea les terres i les famílies habiten estos carrers, Veselga sobreviurà. Sí, però crec que per poc de temps. Diuen que, quan els moros, el poble era més gran. Però mira ara els que quedem. En realitat ja no som un poble, sinó una família gran. Saps, cosí, que sempre estic defendent Veselga davant la baronessa, i li dic que ens ajude. Però de què t'aprofita? Eres alcalde des de fa 4 anys i la baronessa i duquessa d'Almodóvar encara no s'ha molestat a pagar-te. I l'alcalde d'Estivella cobra sempre puntualment. Tens raó, però ja li he escrit una carta perquè em pague tot el que em deu i estic convençut que així ho farà. No ho tinc tan clar. Crec que eres massa optimista. És que tenim raons per a ser-ho. Mira l'extraordinari castell que tenim allà dalt i que no tenen a Estivella. A més, fixa't en esta església de l'Anunciació que tens al davant. Fou beneïda un 12 de maig de 1674, quasi un any abans que la d'Estivella, i és una meravella. Sí, a Veselga estem molt bé, però no sé quin serà el nostre futur. Esta plaça nostra continua sent l'ànima de les nostres vides. Així festegem a l'Anunciació, mercadegem, fem justícia, esperem els barons, fem els bans, raonem i ens retrobem. Sense ella el poble no hauria sobreviscut al temps ni seria sent la mateixa. La realitat és que continua sent la nostra basílica, que era el nom que els romans posaren al nostre poble. Perquè ja saps que el nom de Veselga ve de la paraula llatina basílica. Espere, cosí, que continua així per molts anys. Així serà, no patisques. Et deixe que me'n vaig a casa.